Seré molt breu. En primer lloc, el que s'ha dit de la senyora Maria, jo no pensava dir res. Crec que els morts el millor que es pot fer és deixar-los descansar, perquè si fas discursos com els que s'han fet aquí, després te poden dir que ets un cínic i que busques vots fins i tot amb aquests temes. L'única cosa que diria és que descansi en pau. Referent, senyor Romaguera, molt ràpid, jo una vegada li vaig dir que no li contestaria res més, però és que me donen bons resultats electorals enfrontant-me amb vostè, no? Vostè, com que vostè parla de descrèdit als ciutadans, doncs, en fi, cada vegada es veu que jo tinc més regidors, o aguanto que els meus i vostè en té menys, el que vol dir que el descrèdit el descrèdit vostè. Miri una cosa, el projecte de Fontanilles vostès el van aprovar inicial i provisionalment. Si ara s'hi farà una depuradora o es connectarà un col·lector general, serà perquè ens l'hem mirat bé. Vostès no van fer-ho. Jo no entenc com els seus excompanys de fa un any són tan dolents ara i abans, quan estaven amb vostè, no ho eren gens en absolut. Miri una cosa, senyor Romaguera, el tema que vostè ha començat, la seva bandera, el tema de l'institut, no? I que diu a la premsa, i reporto aquí el retall, que en Guinó va ser un rebenta instituts i tot això. Vostè, en fi, juga de la manera que pot a la política, perquè es veu que la pròpia notícia està manipulada al màxim. Vostè li fa treure al periodista una foto d'allà on té que anar a l'escola, quan estem parlant d'un institut, no? I quan vostè parla de l'alcalde Fonsoms, fins i tot, li diu que és de Convergència. Imagina que s'ha escrit el lleuger que ho va fer i sense només allò a fer mal i parlar d'ignorància i sempre insinuacions. Si algú té que insinuar alguna cosa, té que ser contra vostè en aquest cas, no? Perquè, escolti'm, el projecte meu és que aquí m'hi heu ficat tots plegats i el projecte de Convergència i Unió era un altre. Era aquell que vostè va estripar. Aquest era, i que el porto aquí. Aquest era el projecte de Convergència i Unió i que ara a última hora us hem rebut trompades per tots costats per tinguer que defensar una altra cosa. Escolti'm, doncs ja la defensarem, no correrem, ja la defensarem. El nostre projecte, veu aquesta taca verda? Aquest era el nostre projecte. Vostè és verd i ecologista quan li interessa. Quan li interessa. Quan no li interessa, vostè no és ni verd ni ecologista ni defensa més policia. Ja ho sé que després el seu cap de files, el senyor Saura, potser li estiraria les orelles. Però si a Catalunya falta policia, vostè té que ser coherent i té que dir que falta policia. Vaig una cosa a l'altra, però és el mateix. Jo li vaig estar explicant un any a vostè la revisió del Pla General. Un any vam estar amb el senyor Miquel Massagú, company de files de vostè, explicant i col·laborant. I al final qui va votar en contra? El mateix que ha votat ara en contra de més policia, vostè. Vull dir que verd, sí, ecologista també, però de boquilla. Jo no li tinc que dir absolutament res més a vostè, senyor, però jo no val la pena perdre temps, és el públic que es té que donar temps. I per això hem fet un reglament per intentar que vostè, com deia en Josep Pla, massa història per tan poca geografia. El senyor Trinxeria, quan vostè parla dels dipòsits d'aigua, es deu referir als pous d'aigua. Els pous. Miri una cosa, ho desconec totalment, aquesta llicència que vostè diu, perquè, com m'han recordat aquesta setmana, jo no soc, bastantes vegades, jo no soc d'urbanisme, no? Però li diré una cosa. Aquest senyor, al qual he estat atent i sé de qui em parla, en el moment que nosaltres a Massanet no teníem aigua, només pel seu coneixement, i no cal que costi impacte, pel seu coneixement, li diré que quan Massanet ens estava morint d'aigua fa uns quants anys, de set, fa uns quants anys, aquest senyor, que ara es queixa, interpreto de la llicència, doncs aquest senyor ens hi va fer ser molt. Vam haver de fer un pou, un altre pou, perquè callés i pagar en aquell temps alguns quants milions de pessetes. Milions. El qual vol dir que, si la llicència ara li pesa, que s'aguanti, que tampoc passarà res. El senyor Sobrana, de passada, perquè ell sap que som amics, i avui, com que m'ha tractat molt bé, però has tornat a estar equivocat. Jo hi vaig cada dia a l'Ajuntament, Sobrana, saps per què? Perquè m'agrada, i perquè ho sento i perquè ho porto dins. Vostè hi anava poc i sempre ho havíem d'esperar perquè arribava tard. Jo crec que es té que dedicar... No m'investigui, Sobrana, no m'investigui, que això ja ho fan els altres. Moltes gràcies.
Bueno, ¿cuándo nos toca, macho? Que se va todo el mundo, ¿eh? Vaya pegote. Contestant a la pregunta del senyor Romaguera, en quant a l'escola d'adults, miri, senyor Romaguera, nosaltres la programació de l'escola d'adults la comencem de setembre a juny. Ja estava tot programat i no s'ha pogut fer més en concret sobre el que vostè proposa. Però no obstant, s'han fet classes d'informàtica, pàgines web, després de disseny gràfic i diverses coses que crec que són molt importants també per la gent que aprèn de tot això. Quant a la programació i pressupostos del casal d'estiu, miri, el pressupost per als monitors i els directors puja a 11.192 euros en concret. A la cuina ens costarà uns 2.800 aproximadament. I llavors les activitats que es faran, no sé si és exactament el que vostè em preguntava, serà una sortida a Caixa Fora de Barcelona, al Parc Aquàtic aquí al Marinaland. Llavors aquí més nens aniran uns dies al cine, les portarem al cine. Bàsicament serà molt d'esport. Llavors, com que tenim el director del lleure, que són mestres, també els hi faran classes de repàs als nens que necessitin més. També aniran un dia a la piscina, una hora a la piscina cada dia. Es farà el sopar de fi de casal i una altra sortida en el Morí com cada any. Això és allò. I en quant als horaris, es farà, aquest any es fa 5 setmanes. En comptes de començar el dia 1 de juliol, es començarà el 29, perquè és absurd deixar aquests 2 dies penjats als pares i d'aquesta manera creiem que els hi anirà més ben més. I si necessita saber alguna cosa més...